L'associació El Pas ens presentava dijous passat la segona guia del projecte El Camí a Olot. Aquesta guia conté informació sobre el camí troncal i els seus bancals i també de les poblacions de la Garrotxa i el Ripollès per les quals l'itinerari passa. L'acte de presentació va comptar amb la presència dels alcaldes dels pobles col·laboradors, representació de turisme de la Generalitat, representació també del XEC i el suport de tots aquells interessats en el projecte. L'humor va ser present en l'acte amb els germans Colom i la poesia amb Gemma Arimany. Així doncs, El Pas segueix amb les seves publicacions per conèixer una mica més les nostres comarques dels Països Catalans.